bullida. Avui us explicarem com es fan els panellets. Per fer la massa de panellets necessitarem farina d'ametlla, Sucre, patates o amoníaco i una mica de pela de llimona. I per decorar el panellet necessitarem 2 ous batuts I pinyons crus. El primer que farem serà bullir les patates amb la pera. però també podem fer-les a fons. Si volem fer els panellets amb boniato, farem el mateix. Abans de començar a fer els panellets, hem de tenir les mans ben netes. Oh! Que brutes! Que brutes! Vamos! Avui els panellets els farem en la patata. El primer que farem serà bullir les patates amb la pera. Quan estiguin bullides, les deixarem refredar una mica i les pelarem, perquè si no ens cremaríem els dits. Ens ajudarà la nostra amiga Salomé. Ja tenim la patata salada. Ara aixafarem la patata en la forquilla. Si es costa molt, posem una mica d'aigua. Gràcies, Salomé. Ara barrejarem la patata, el sucre i la farina d'ametlla picada. Utilitzarem 500 grams de sucre. I 800 grams de farina d'ametlla. I la patata. Ara necessitem anar-lo per amassar. Xalo les mànigues amunt. Thank you. El rellotge fora.
s'enganxa bé, hi posarem una mica d'aigua. La masa está preparada cuando se engancha a la zapata. Ara farem boletes de la mida d'una pilota de ping-pong. La Salomé també ens ajudarà. Perquè els pinyons s'enganxin a les boles de panellet, posarem una mica d'ou batut. Per acabar, ens ajudarà nostra amica Rose. Per acabar, els pintarem amb ou batut. Que quedin brillants. Ajudaran la Rose i la Salo. Saps per què aniria poca? Ens hem deixat això. Ja hem acabat. Ara només falta posar-lo al forn. Oh! Oh no! Hem deixat la llimona. És veritat, la llimona ratllada. No passa res, són bons igual.